és tardíssim, gairebé les 10 i quart. Bernat Castro, què tal, com estem? Bon dia, després de dues setmanes. Déu-n'hi-do, la setmana passada està Dana al País Valencià. Esta Dana que m'agradaria que analitzares com s'ha fet la comunicació política d'esta catàstrofe. Perquè segurament és de totes les catàstrofes, de totes les emergències que s'han vist en els últims 20-30 anys a Espanya o fins i tot a Europa, podríem estar davant de la pitjor gestionada. La pitjor gestionada perquè s'han ajuntat uns fenòmens que durant aquests anys encara s'ha agreujat més, que és, per exemple, la instrumentalització d'una situació per generar tendències o crear opinions polítiques a les xarxes. I on ha apretat més fort encara han sigut sobretot aquestes, no ideologies, sinó fenòmens que han nascut a xarxes per se, ad hoc, no? Com per exemple, ja sigui la banda de l'Albice, ja sigui la banda dels bulos que hi ha en aquesta mal anomenada antisistema, no? Que diuen, no, somos la dreta antisistema, la fachosfera, se li diu així a Twitter i ells mateixos es denominen així, la fachosfera. Llavors, aquesta gent no van trigar ni dos dies en instrumentalitzar amb gent encara desapareguda i amb les xifres de morts incrementant, en generar bulos amb l'única i burda intenció de desacreditar ja no només el govern del PP local, que ja estava fent les coses malament comunicativament per voluntat pròpia, sinó a Pedro Sánchez, del sistema en general, i generar confusió que recordem que l'únic que fa és posar pals a les rodes a les comunicacions que intenten fer organismes o institucions o el que són fundacions o societats sense ànim de lucre que estan a la zona, que l'únic que volen és fer arribar, mitjançant els seus petits altaveus, que les ajudes arribin on toca. I a partir d'aquí hem vist com una onada d'oportunistes, creadores de contenido que van de salvapàtries, que dius, han ajudat? Potser sí, hi ha una part que han ajudat, però per què han fet aquesta ajuda? Què hi ha darrere? La intencionalitat que hi ha darrere és blanquejar certes coses? És fins i tot treure rèdit econòmic i de marca personal, que és el que està més de moda avui dia? I ens trobem amb un matxembrat de no males praxis només de comunicació política, sinó tots els agents i les figures i les peces que han entrat dins el taulell, que fan un clima irrespirable, que encara així el que més ha sortit a la palestra les bones intencions dels voluntaris i la bona gent que ha anat allà a ajudar. O sigui, per sort, encara el que més predomina és aquest contingut, però l'altre no es queda curt, eh? El cap de setmana va ser intens pel que fa a tots aquests creadors de contingut. No sé a Iker Jiménez i al seu programa Horizonte de 4, que va tindre, crec recordar, parlo de memòria, 6 milions d'espectadors d'audiència este passat cap de setmana. Si el ficaries com a creador de contingut o un pas més? Tenim aquí el cas de Rubén Gisbert, en principi diu que l'ha fotut fora. Aquí tenim la publicació fixada del tuit d'Iker Jiménez, del Twitter, nave del misterio. Què collons fa un del meu equip embrutant-se els pantalons? Demano disculpes personalment com a responsable d'aquest equip per una situació molt engorrosa. Em vaig creure Robin Hood i no ho soc. I el dia següent el justificava, dient que si volia fer un rècord i aquestes coses, no? El programa de l'Iker és un fenomen curiós, perquè jo soc el primer que en Milenio 3 jo el consumia, que jo treballava de nit i m'encantava perquè a l'home el que sí que té és una manera de narrar boníssima a l'hora d'explicar històries, però és un explicador d'històries. El que no pot fer és utilitzar les mateixes eines que té per explicar aquestes desgràcies que estan passant ara. Una cosa és que expliquis una cosa de fa 15 anys i obris el ventall a les teories que hi hagi darrere, les posis sobre la taula que la gent esculli, no? Però una altra cosa és utilitzar el mateix format per cobrir en directe una cosa tan greu com aquesta, i no només això, sinó amb, segurament, els col·laboradors més variopintos, en el qual amb menys autoritat que pot col·locar allà. O sigui, recordem que ell es planta allà, amb el barri, dient som els únics que hem arribat on els mitjans no hi arriben, sempre és el mateix discurs aquest anti-establishment, no? Quan ets Mediaset, què m'estàs explicant? Això per començar. I l'altre és... Lo curiós és que la mateixa Mediaset, als informatius, Carlos Franganillo, per exemple, ho han ficat com a exemple d'una mala praxis, un programa del mateix grup audiovisual. És curiós, això. Però com que, clar, segurament aquella hora
on s'emet el programa, ens remetem a lo mateix. Per què els creadors de contingut fan amarillisme, no? Fan groguisme en tot això? Doncs tot pel tema de les visites, els likes, i ell sempre fa referència a una cosa. Tanta gente no s'ha visto, tanta gente no s'ha visto, però darrere sempre és un los políticos, i és un suerte la gente joven que sí que treballa... Té un discurs sempre cap a l'home entre 15 i 25 anys, sempre parlem cada cap de setmana que la comunicació, les polèmiques, venen sempre de la onada dels incels, els diu ara, no? Pues, totes les persones que està portant ell com a col·laborador darrere és aquest públic. I on sempre és un discurs, la gent jove sí que valeu, no com ells que us menyspreen, no? I els polítics no fan res, ja estem nosaltres per explicar el que ells no volen que sàpigues. Clar, a partir d'aquí et trobes el Gisbert dient que hay centenares de muertos en el Bonaire, muchos muertos aquí, muchísimos, y 800 tickets sin validar la salida, un aparcament gratuït sense tickets. Entrenar... Sí, més que res, perquè jo vaig estar en aquell centre comercial a final, a principis d'enguany, i l'aparcament era completament lliure. I t'ho expliquen mig plorant i ressaltant això, i aquest missatge, com que té una càrrega emocional molt potent, sempre arribarà a 3 vegades més lluny que el missatge d'un noi que va sortir, que treballava allà, al Decathlon, que va dir, m'ha venit a buscar mi abuela, dic, mi madre, dic, con mi abuela, salíamos d'ahí, i va gravar l'aparcament com hi havia, i l'aparcament estava mig buit, es veia les llums verdes i tal, i ell explicava, dic, normalment aquí entre setmana no s'aparca aquí baix per utilitat, s'aparca a dalt, i quan fa mal temps la gent no surt a comprar el centre comercial, o si no es queda dintre, que és el que va fer molta gent, no? Llavors, aquest missatge d'aquest noi explicant sempre arriba molt menys que els missatges de la gent que té al voltant els satèl·lits a l'Iker Jiménez, que té el mecànic, que segurament és el millor mecànic i millor pèrit, l'Àngel Gaitán, per exemple, que és un altre col·laborador amb el Rubén Gisbert, segurament és el millor pèrit que hi ha a Espanya a l'hora de fer denúncies col·lectives de gent treballadora que ha tingut una... que per si mateixa, contra una gran marca, no tindria res a fer. I amb això l'home és molt bo. Això se li ha de reconèixer, amb això es va fer famós. Però arrel de tot això ha començat a fer política i a entrar a treure rèdit d'una desgràcia. Amb una cosa tan simple, que l'altre dia ho assenyalava un tuitaire fent un fil, a cada vídeo, ell penja una mitjana d'uns 8 vídeos al dia, a l'Àngel Gaitán, des de Paiporta, des de Catarroja, com diuen, no? Està bé a la tele. Sí. Veus la roba que porta? Doncs la roba que porta és d'una marca seva, que té una web, i ell només porta aquesta marca, i ja s'ha encarregat que cada dia surti 3 o 4 samarretes diferents, que és una marca que es diu Candam. Sempre que el veieu amb una samarreta Candam, a partir d'avui, quan el veieu un vídeo seu, us fixareu amb la roba que porta. S'ha preocupat que tot l'estoc que té circuli d'una manera que l'ha ensenyat tot en una setmana des de Paiporta. Això és una pota, que és la seva. La seva marca fa promoció. En comptes de portar roba més adequada en una zona catastròfica com aquella, que és el que estan recomanant, pel tema de la humitat, pel tema de les ferides o el que sigui, ell va amb la roba de la seva marca, no? Aquesta és una pota. L'altra pota és el tema de les donacions que ha fet. El tio va obrir a la seva empresa una web i va dir, compreu aquí uns diplomes digitals i els diners que m'arribin, jo els després compraré maquinària o el que necessitin. Això ho va carregar als comptes de la seva empresa. I l'altre dia va treure un vídeo dient he tenido que cerrar la web de las donaciones porque a saber tu hacienda qué palo me va a dar. Reconeixent un delicte en directe. Això per començar. O sigui, en comptes de dir estic col·laborant amb aquesta associació sense ànim de lucre, que ja té una estructura muntada per una finalitat així de València local que potser els hi salves la vida o els hi canvies l'existència d'aquella institució, el tio que ha fet que és agafo diners com a ventes, és a dir, faig unes ventes, engrandeixo els beneficis i a partir d'aquí l'any que ve s'ho podrà deduir. Pagarà impostos, però ho pagarà d'uns diners que li han arribat d'uns altres i a partir d'aquí l'any que ve s'ho podrà deduir. Doncs això ens ho trobem amb aquestes praxis i no només ell. Youtubers, tiktokers, demanant diners, o sigui, ets milionari, fes donacions o fes un altre tipus de campanya, però no facis que la pobra gent, saps? O sigui, ens estem trobant com una frivolització d'aquest tema descomunal. Un altre vessant, hem parlat de tot el tema dels creadors de contingut, de l'altre és el tema de la comunicació política, dels mateixos polítics. Tenim, si comencem per la cúspide de la piràmide, tenim el president Carlos Mazón. La notícia d'este matí de la cadena SER és que ja se sap en qui estava dinant, o aparentment en qui estava dinant Carlos Mazón, que era el president de la patronal valenciana.
qui ha reconegut que se va reunir amb Mazón a la 1:30 de la tarda del 29 d'octubre sense que el president li parlés de la dana, tot i estar informat. Pot ser que avui hagi sortit una informació dient el president del patronal desmentint que va quedar amb ell? Em sembla que, o sigui, va perquè, o sigui, cada dues hores canvia la versió de tota l'agenda. Segons la cadena SER, diu que el president de la Confederació Empresarial de la Comunitat Valenciana, Salvador Navarro, afirma que el president no li va advertir sobre la dana ni les seues possibles conseqüències de l'economia i a les empreses que representa, tot i que, segons ha afirmat Mazón, va estar puntualment informat sobre l'evolució de la tormenta. Ahir va ser un dia amb aquest tema, o sigui, ens trobem amb dos potes a nivell de comunicació política. Per una banda tens el Partit Popular de la Comunitat Valenciana fent una comunicació desastrosa i per l'altra tens el PSOE dintre de les seves variants amb un Òscar Puente que està guanyant ell sense community manager i sense ningú que li porti les xarxes. Ell, o sigui, li està fotent una patada a tothom que diu contrata una persona jove que entienda de redes. El tio està marcant un perfil a nivell comunicatiu potentíssim que contrasta moltíssim amb com estan fent la gestió de la transparència a nivell comunicatiu polític al Partit Popular de València, però que també veiem que hi ha com una, no una confrontació, però els dos posicionaments comunicatius entre Feijó o el que és el posicionament nacional no ajuda gens a com està fent, és com que el deixen caure o no l'estan reforçant, no l'estan apuntalant, l'estan com deixant morir tranquil·lament el que és el perfil comunicatiu del que està fent el Mazón, perquè ahir escoltàvem testimonis que desacreditaven tota la comunicació del Partit Popular d'aquesta setmana. O sigui, agendes que no es desconvoquen, que després les oculten, que després que siguin cumpleaños d'una, l'altra que se n'assabenta i ahir admet en directe que no li van arribar fins a les 8 de la tarda, es va assabentar que podia enviar alertes mòbils. O sigui, la consellera de Justícia, em sembla que era Salomé Prades. Sí, o sigui, tot és un despropòsit constant. Salomé Prades, a priori, sembla que serà, diguéssim, la primera en caure. Ha estat ja soles, almenys en els moments crítics, en aquests àudios que s'han filtrat de la reunió, que això també s'hauria de parlar, qui ha filtrat aquests àudios, vull dir, aquí pot ser que hi haga una, aquí pot ser que hi haga una intencionalitat política per part de, segurament, el govern central, perquè també es podria dir que oferint la delegada del govern durant el matí la UME i veient que allò no tirava, el president del govern podria haver decidit declarar l'emergència i prendre el control. A nivell comunicatiu, això també s'ha de plantejar. Sí, sí, sí. A més, xoca molt, no sé si t'has fixat, ara en Mazón de sobte parla valencià a les seves xarxes socials. O sigui, va començar la legislatura amb unes polítiques i unes mesures que menys preuaven i folcloritzaven el que és la llengua pròpia del País Valencià i a partir d'aquí, ara, de sobte, comunicativament, tot reposar, o sigui, no té cap tipus de codi establert, no té cap tipus de rutina, no té cap tipus de marc i això fa que quan els sorgeix, per exemple, focs comunicatius, com en aquest cas pot sorgir d'una conselleria o d'uns àudios que es filtren, no tenen un nucli dur en el que puguin refugiar-se i construir un relat que sigui solvent i la gent se'l cregui. La sensació d'improvisació és descomunal, per això ho vull contraposar amb la de l'Òscar Puente, que a tothom li està agradant, perquè allà és tot el contrari de la improvisació. S'aixeca pel matí i el primer que diu, avui farem això, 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 això. I abans d'anar a dormir diu, mireu com ha quedat això, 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 això i això. Dóna la sensació que estan pencant, estan fent això, i quan entren en polèmiques polítiques, li diu, no vull entrar aquí, ja hi entrarem, tranquils que hi entrarem i seré el primer que entraré de manera beligerant, no? O sigui, contrasta molt perquè ell, vulguis o no, té un perfil molt treballat a nivell polític. Nosaltres el coneixíem perquè en comunicació el que més cridava l'atenció era el seu mètode beligerant contra els de les bulos, les fake news, contra el Vito Quiles i tota aquesta gent, no? Però ell, quan era alcalde de Valladolid, ja contestava a un tuitaire random que li començava alcalde, tenemos que hacer esto, no sé qué. I ell li responia i moltes vegades era un pues tienes toda la razón, mañana lo valoraremos. I si funcionava ho feia. Això és un tipus de comunicació que amb el temps s'ha anat perdent. O sigui, ara trobes que molts pocs polítics estan responent directament a les xarxes i el Partit Popular de València hauria de també, crec jo, no només ell, sinó tots els partits que estan governant, fer una regirada com fiscalitzen i com li donen la volta a la comunicació i no només que sigui un apagador de focs comunicatius, sinó també un canal de comunicació bidireccional per resoldre dubtes, perquè si la resols un dubte amb un ciutadà, segurament li estàs resolent a 25.000 que hi ha darrere que tenen el mateix dubte. I
resumint-ho tot, la sensació d'improvisació l'únic que fa és que la gent senti inseguretat. I la comunicació és el primer amb això. O sigui, pots donar una, no sé si te'n recordes, aquí amb els atemptats de l'agost del 2017, sí. La comunicació que va haver-hi des de la Conselleria d'Interior, era la Patrícia Plaja, amb el Trapero, donaven una comunicació que apel·lava a la tranquil·litat, sobretot per no generar més inseguretat. Quan recordem, per exemple, com era la comunicació dels atemptats de Madrid, de l'11M, o sigui, el PP el primer que va fer va ser recolzar-se sobre pseudomitjans per donar-li, no veracitat, sinó deixar aquí a l'aire el tema de les cintes de l'Orquestra Mondragón, el tema del Titadine, o sigui, ja buscaven una miqueta també dels bulos, ja ens va bé, ho instrumentalitzem la desgràcia a nivell polític. La putada que els ha passat en aquest exemple és que a nivell polític la Dana els ha passat amb ells pel damunt. No és un atemptat que vulguis o no, sempre és més limitat. I aquí jo crec que és un abans i un després, aquí al País Valencià. Si mirem les portades dels diaris, Bernat, podem veure, començant per la premsa valenciana, el diari Levante en fotografia parla dels alcaldes, el primer escut davant la Dana, de fet alcaldes que han sigut molt crítics, alguns d'ells, en com s'està duent a terme la gestió d'esta catàstrofe, fins i tot com comentàvem, problemes també de base de dades, ahir vam saber també al programa Hora 25 de la cadena SER com se va trucar un dia després a l'exalcaldessa d'Algemesí, des d'emergències, des de la conselleria en definitiva, i va haver de respondre que ella ja feia un any que no era alcaldessa, o més d'un any que no era alcaldessa, i va haver de donar el telèfon de l'actual alcalde. Per tant, no hi ha ni les bases de dades, en principi, actualitzades. El diari Levante parla d'això dels alcaldes i de la cronologia de les 14 hores de la gestió del primer dia de la crisi. Sort dels governs municipals. Jo sempre ho defensaré. Per mi, la política que més hem de cuidar en aquest aspecte, perquè la política va de baix a dalt, és la dels municipis, i per mi és una molt bona senyal que fins i tot alcaldes del mateix partit polític que està governant el País Valencià diguin: ei, ho sento, els meus veïns van primer, saps? O sigui, has arribat tard i has de ser crític, perquè la política ha de ser això, saps? Ràpidament, el diari Mediterráneo, les 14 hores més crítiques, també fa un repàs a com se va gestionar aquestes primeres hores de la catàstrofe. Me van informar a les 8 de la tarda que existia un mecanisme d'alerta. Això també s'hauria de veure si una consellera, en aquest cas la que s'encarregui d'emergències, no sap que existeix el sistema S-Alert, però vaja. Les províncies també sorprenentment critiquen el Partit Popular, almenys durant els primers dies. La bronca política atia en pobles al límit, també fent esta repassada a tot el que va passar. Premsa de Tarragona, 6 milions per a Siurana, Riudecanyes i Montsant. Dana, el francolí està viu i reclama el seu espai després del temporal d'esta setmana. I les plataformes afectats pel tall de les vies a Roda de Berà, una sola veu al Parlament. En el cas del diari Ara, les incongruències sobre la gestió de la riuada acorralen Mazón, també portada per a Joe Biden. No pots estimar el teu país només quan guanyes. Ara, si vols, ràpidament parlarem dels Estats Units. En el cas de La Vanguardia, la consellera d'Emergències es coneixia el sistema d'alertes i Biden ha pres a la reconciliació en plena crisi democràtica. Fotografia per a Víctor Orbán i Giorgia Meloni a la cimera de caps d'estat europeus que se celebra justament a Budapest. El periòdico. 14 hores més crítiques, una mica en la línia del diari Mediterráneo. La Dana Cultural parla de com ha afectat al sector de les lletres, el Punt Avui. ABC ja no parla de la qüestió de València. El Suprem investiga el paper principal d'Àvalos, en el cas Coldo, i Guerra Oberta al Partit Demòcrata. El Mundo. Sí que encara parla del diari El Mundo, encara parla de València. L'operatiu va ignorar la crescuda letal durant 3 hores. Era un caos total. Testimonis presencials reconstruïxen la tarda crítica al CECOPI davant la riuada. Per tant, veient aquesta informació del diari El Mundo,
que pot ser discutible la seva línia editorial, però pel que fa a investigacions sol ser un diari bé, que almenys se la juga, va una mica a la línia del que informa la cadena SER, que seria totalment contrari. I per acabar, El País, la consellera d'Interior diu que no coneixia les alertes mòbils. Bernat. Clar, jo quan veig quan El Mundo fa aquests posicionaments, per una banda ho agraeixo, no? Perquè al final jo recordo per certes portades del Mundo en certs moments que és d'una fiabilitat molt dubtosa, però l'altre tema és quin paper tenen el PP central amb el PP, amb el Carlos Mazón, com el deixen caure, com perquè no els hi afecti, perquè al final hi ha unes eleccions generals que no queda molt perquè vinguin. Traves? Clar, quan el Feijó pot deixar anar algun missatge dient que Pedro Sánchez o el govern central hauria d'haver fet més, està desautoritzant moltíssim el paper de la cogovernança, no?, en aquest aspecte. I a partir d'aquí està com... Ja ho vam veure l'altre dia quan va anar el rei, el Pedro Sánchez, i el pobre Carlos Mazón, bueno, pobre entre cometes, estava com, no en un segon pla, estava en un quart pla, ningú es fixava en ell, més enllà de les quatre taques que li van fer, o sigui, aquesta és la rellevància. Jo me'n recordo que durant la pandèmia, aquí a Torra, que per carisma no és que fos una persona, o sigui, molt, molt, molt potent, però me'n recordo que va fer un paper molt protagonista i tots els mitjans el tenien assenyaladíssims allà, saps? O sigui, i aquí és com el Carlos Mazón, és com una figura que desgastada, no?, el següent. I sobre els Estats Units, vols que fem un petit... Un breu, perquè ja són 35. Un dia en parlarem del paper de l'Elon Musk amb la xarxa X i la seva associació amb Donald Trump i el tema de la seva influència a les xarxes socials. Perquè no sé si te'n recordes que al Brexit van haver-hi moltes coses judicials pel mig amb el de Cambridge Analytica i la seva manipulació de les xarxes amb la programàtica i els anuncis que influenciaven els votants. Un dia haurem de parlar com es gestiona els bulos i les ideologies amb X i com això també ha fet que les tendències es girin i com Musk, quina coincidència, 2 anys abans d'aquestes eleccions compra una xarxa i la xarxa és el seu principal bastió generador de vots. En un supermercat, quan hi ha un producte en mal estat i afecta, aquell supermercat el pot denunciar. O sigui, aquest mitjà, tu aquí, jo ara dic una barbaritat, es poden carallar contra aquest mitjà. Per què? Contra una xarxa social on hi ha coses que poden afectar el benestar de la gent o a les desgràcies o als bulos, ningú pot fer res contra aquesta xarxa social. Si aquest contenidor, per exemple, de mitjans i de notícies, pot ser punible, aquest per què no? En els següents anys veurem quins marcs jurídics es posen per evitar precisament aquestes ingerències, perquè és una ingerència en tota regla. Bernat Castro, de ben segur que en parlarem d'Elon Musk, m'ho apunto, però segurament aquestes setmanes serà per a continuar en tota la derivada. Ja sortirà pel seu propi peu, ja sortirà algun altre tema perquè cada 2 setmanes dona què parlar. Bernat, moltes gràcies, bon cap de setmana i ens retrobem la setmana que ve. Gràcies, igualment. I a tots vostès, tornem ja el dilluns, a la mateixa hora, en temps d'entrevista, parlarem amb Víctor Grau, nou primer secretari del PSC de Tortosa. A més, també ens acompanyarà per comentar l'actualitat Sisko Laossa. Recorden que poden seguir informats a partir de les 3:30 de la tarda a l'informatiu amb Sílvia Alarcón i en tot moment i sempre actualitzats a canal24.cat. Que acabem de passar una bona jornada, un bon cap de setmana i que siguin feliços.